Bé, bona tarda. Benvinguts a aquesta inauguració d'aquestes jornades IRCOM de Cultures Medievals que en aquesta edició de tardor acostumem sempre a fer coincidir amb la inauguració del màster en Cultures Medievals. Començarem amb una presentació protocolària de les activitats de formació i de recerca de l'Institut de Recerca en Cultures Medievals, IRCOM, adreçada sobretot als qui no ens coneixeu i als estudiants que enguany comencen el curs del màster. Enguany em toca a mi presentar l'Institut de Recerca com a directora en funcions en aquest temps de transició entre el cessament de l'antic director, el doctor Carles Mancho, que ha marxat a Roma per recerca, i el moment en què elegirem la nova direcció. També em toca presentar el màster en Cultures Medievals, perquè m'ha comunicat la coordinadora, la doctora Mercè Puig, que per problemes d'agenda no podrà ser avui aquesta tarda. I afortunadament sí que m'acompanya a la taula la doctora Blanca Garí, que presentarà el doctorat de Cultures Medievals, del qual n'és la coordinadora. Acabat aquest preàmbul de presentacions, passarem al que és la jornada pròpiament dita, que sota el títol L'escriptura a l'edat mitjana gravita al voltant d'una conferència del doctor Daniel Pinyol titulada Escriure a l'edat mitjana, poder, gestió i memòria, que contrapuntaran la doctora Helena Cantarell Badia amb una intervenció titulada Escriure, l'endeutament, gestionar la misèria en l'institució medieval, i la doctora Mireia Comas Via, l'escriptura oberta a l'horitzó, el viatge de l'infanta Elisabet d'Aragó i Blanca de Centelles. En acabat, ens sortirem al pati de lletres, on, per gentilesa del màster en Cultures Medievals, tindrem l'oportunitat de brindar amb una copeta de cava, i perquè anés bé la cosa, això hauria de passar cap a les 8, quarts de 9. Bé, doncs, dit això, el màster en Cultures Medievals. El màster en Cultures Medievals es va crear l'any 2007, aprofitant el context de renovació dels estudis universitaris que va suposar la implantació d'allò que es va anomenar l'Espai Europeu d'Educació Superior, que, entre altres coses, apostava de forma molt decidida per als ensenyaments transversals. Aquesta reforma, com tota la vida, té llums i ombres, però per als medievalistes, i parlo ara exclusivament en clau de màster, penso que ens va venir com anell al dit. D'entrada, aquest context europeu ens permetia reivindicar l'actualitat i l'interès dels nostres estudis, sobretot potser a ulls de certs col·legues que veien això dels estudis medievals com una cosa polsosa i enteranyinada. L'edat mitjana és el bressol de l'Europa moderna i indiscutiblement aquest moment acadèmic i també històric en què ha assolit un paper protagònic tot el que té a veure amb la tan debatuda identitat d'Europa, també havia d'atorgar un paper protagònic al nostre objecte d'estudi, que al capdavall no és altre que el lloc, l'espai on es va gestar la consciència, els valors i, gosaria dir, també les emocions dels europeus. Ens afavoria, doncs, aquest context europeu i, sobretot, ens afavoria l'aposta per la transversalitat. Després d'una època d'hiperespecialització, aquest nou marc acadèmic ens va permetre bastir uns estudis medievals de caire marcadament interdisciplinar.
pensem que en l'àmbit de les humanitats la complexitat de l'objecte d'estudi només es pot copsar amb una mirada interdisciplinar. I si això és cert amb totes les disciplines humanístiques, doncs encara l'és més probablement en el cas dels estudis medievals, on sovint ens podem trobar analitzant l'obra d'un autor italià que escriu en francès, que ha estudiat en llatí, que ens ha arribat amb un manuscrit que per poder llegir-lo hem de saber paleografia, on hi ha unes miniatures que posen en joc tot un codi iconogràfic que cal conèixer, on a vegades la cosa es complica perquè a més hi ha notació musical i on per comprendre tot el conjunt, a més, hem de reconstruir un sistema de pensament que no és el nostre. Entenem, doncs, que l'edat mitjana només es pot estudiar i ensenyar des d'una òptica interdisciplinar i així és com va néixer aquest màster interfacultatiu compartit entre la Facultat de Filologia, la Facultat d'Història, de Geografia i de Filosofia, on imparteixen docència professors de departaments molt diversos o de diferents àrees de coneixement dins d'aquest vast camp de la medievalística. Bé, a mi no m'agrada gens parlar de xifres i encara m'agrada menys en un moment com el d'ara en què les autoritats acadèmiques ens fan parlar i molt de xifres i s'entossudeixen a fer-nos empassar que la qualitat va de la mà de la quantitat. Tanmateix, sí que és cert que enguany no em vull estar de manifestar la satisfacció de tots perquè el màster en cultures medievals ha rebassat en quant a número d'inscrits la frontera psicològica dels 20 inscrits. I això, amb un màster de les nostres característiques, és un èxit aclaparador. Bé, deia que l'edat mitjana només es pot ensenyar i estudiar des d'una òptica transversal, interdisciplinar, i lògicament també només es pot investigar des d'aquesta òptica interdisciplinar i d'aquesta manera, de forma quasi natural, el màster va esdevenir l'embrió de l'Institut de Recerca en Cultures Medievals, l'IRCUM, que es va crear l'any 2008 i que vol aglutinar i coordinar tota la recerca que es fa sobre edat mitjana a la Universitat de Barcelona i també més enllà, perquè ja des de bon començament es va incorporar a l'IRCUM com a unitat associada als investigadors del Departament d'Estudis Medievals del CSIC. Bé, al llarg d'aquests anys, la tasca d'impuls i visibilització de la recerca que ha dut a terme l'IRCUM ha tingut com a pal de paller la política de publicacions. És aquest un àmbit en expansió i actualment hi ha noves idees i s'estan gestant nous projectes, però en el marc d'aquest breu resum d'aquesta presentació únicament esmento les 3 plataformes consolidades que probablement molts de vosaltres coneixeu, la col·lecció Medieval Cultures, que ens permet a través de la prestigiosa editorial italiana Biella canalitzar la producció científica dels nostres investigadors, la col·lecció Lliçons Lessons, que surt de la publicació de les conferències impartides en el context d'aquestes jornades, i la revista Suma, una revista electrònica en obert que gràcies a l'esforç i a la gran capacitat de treball de la doctora Marta Sancho, jo diria que a hores d'ara ja comença a ser, malgrat la seva joventut, un referent important. I cito a tall d'exemple el magnífic volum monogràfic dedicat al doctor Martí de Riquer,
que va coordinar la doctora Anna Maria Mussons i que va tenir l'encert de fitxar la Maria Luisa Meneghetti, el Carlos Albar, no els vull dir tots perquè algú me'n deixaré, en definitiva el top 10 de la romanística internacional. Bé, l'IRCUM no només vol ser una plataforma per canalitzar la recerca dels nostres investigadors, sinó que també vol, a més de difondre el que ja es fa en el marc dels grups de recerca consolidats, ser un espai de diàleg, un espai on es generin sinergies de les quals sorgeixin nous projectes i cristal·litzin nous equips. I això ha trigat, però ja està passant. I una prova és que en la darrera convocatòria de projectes europeus ja es van concursar equips sorgits, nascuts dins de l'IRCUM. I, per últim, un altre element fonamental dintre del que és la política de l'IRCUM és la transferència i la divulgació. I aquí vull insistir, jo vull subratllar, perquè no és un tema menor, la divulgació ben feta jo penso que és el més difícil que hi ha. Per un medievalista és infinitament més fàcil parlar per un públic de medievalistes, d'especialistes, que per al públic en general. I en aquest sentit vull posar en valor tot el que s'ha fet, recordar que en l'àmbit de la divulgació l'eix vertebrador de totes les accions que hem emprès sempre ha estat el que deia abans, recalcar de cara al públic en general, evidenciar, mostrar l'actualitat dels temps mitjos, aquesta necessitat d'estudiar el passat per comprendre el present, i en aquest context s'emmarquen un munt d'accions que hem dut a terme col·laborant amb institucions de caire tan divers com la Filmoteca de la Generalitat de Catalunya, la Fundació Romea per les Arts Escèniques, l'Ateneu Barcelonès, etc. I per acabar, ho he deixat pel final, el que per mi va el primer i que penso que és l'autèntica ànima de l'IRCUM i el motor o un dels principals motors que activen tot aquest engranatge. Ardit, cultures medievals, que parlaran després en acabar la intervenció de la doctora Blanca Garí, però que no em vull deixar tampoc de presentar ni de ressaltar el valor d'aquest actiu en el marc de l'IRCUM. Ardit Cultures Medievals és una agrupació d'estudiants de tercer cicle vinculats a l'IRCUM i encoratjo i animo els nous inscrits al màster a visitar la web i a contactar-hi des d'avui mateix. Ardit no és només un espai de debat on tindreu ocasió de dialogar amb altres estudiants i de posar en comú els vostres interessos de recerca, sinó que Ardit ha impulsat un gran nombre d'accions que han contribuït de forma decisiva a l'acompliment d'aquells objectius que em referia abans i que van orientar de bon començament la creació de l'IRCUM. Penso, per exemple, en el Congrés Ardit, en tots els seminaris de formació que organitzen amb la seva contribució al bloc de medievalistes de la revista Sàpiens, i no podem no esmentar el seu darrer extraordinari èxit, el MOOC, el curs online Magic in Middle Ages, em penso que es diu, que és un curs que, combinant el rigor científic amb una gran capacitat didàctica i d'amenitat, ofereixen una introducció als temps mitjos, utilitzant com a fil discursiu tot el que té a veure amb aquest fascinant i atractiu món de la màgia a l'edat mitjana. Tota aquesta aclaparadora capacitat d'acció i d'iniciativa té a veure o parla de la passió que hi aboquen els ardits. I jo vull insistir, ja que tinc l'oportunitat, que no té res a veure això amb l'empenta de la joventut. Ho dic perquè això de l'empenta de la joventut ho vinc sentint molt referit als ardits i no m'ho crec. És a dir, jo, i sobretot des que he tingut ocasió de donar classes a la Universitat de l'Experiència, estic convençuda que sempre hi ha hagut joves apàtics
i vells entusiastes i viceversa. És a dir, aquesta dimensió que ha agafat l'associació Ardit únicament parla de l'extraordinària qualitat intel·lectual i humana dels nostres estudiants, de cadascun d'ells, i ens felicitem per tenir-los i tant de bo hàgim fet nosaltres alguna cosa per merèixer-los. Ara que parlem d'edat i ja per acabar, i com que ja també comencem a tenir-ne una d'edat i un dels privilegis de l'edat és explicar batalletes, jo vull, ja que ve a tomb amb això per il·lustrar les bondats de les dinàmiques que han introduït els ardits a l'IRCUM, vull explicar-ne la meva primera batalleta. Corria l'any 1991, jo feia la meva tesi doctoral i vaig anar a la Universitat de la Sapienza a Roma a seguir el curs de doctorat d'un prestigiós romanista ja desaparegut, Aurelio Roncaglia. Jo anava molt feliç i entusiasta, disposada a escriure tot el que sortís per la boca del savi. I he de dir que en aquells seminaris gairebé no va sortir cap paraula de la boca del savi, perquè el que feia Roncaglia en els seus seminaris de doctorat era propiciar, afavorir i impulsar el diàleg entre els doctorants. I el que fèiem era cadascun exposar les dificultats que trobàvem en el dia a dia de la recerca, exposar-les als companys, aprendre i ajudar-nos els uns als altres. No cal dir que vaig aprendre més en aquell seminari que en qualsevol biblioteca i que en aquella aula vaig trobar no només col·legues, sinó amics amb els quals vaig teixir uns vincles intel·lectuals i també d'afecte, uns vincles en definitiva d'identitat que encara romanen ben vius. Per tant, us animo a tots, inscriviu-vos, uniu-vos als ardits, perquè aquesta comunitat de saber i de cor és l'únic, o hauria de ser realment, l'autèntica ànima, l'autèntic esperit de la vida universitària. Doncs dit això, cedeixo ja la paraula a la doctora Blanca Garí, que ens parlarà del doctorat, perquè tot aquest muntatge del qual he parlat fins l'any passat anava coix, perquè ens mancava el doctorat per dotar de sentit tot aquest engranatge de formació i de recerca, i gràcies en molt bona mesura a l'entusiasme, la dedicació i el savoir-faire de la doctora Garí podem dir que tenim doctorat. Gracias. Pues buenas tardes. Para mí es una alegría enorme, un inmenso placer presentar aquí el doctorado en Culturas Medievales. Lo hice ya el año pasado, lo hice como una primicia porque se iniciaba justo en aquel momento, por tanto un doctorado muy joven, pequeño y selecto. Un doctorado que se inscribe, como ya se ha dicho aquí, en la línea de continuidad de esa apuesta por las culturas medievales. El doctor Carles Mancho siempre le gustaba hablar de las 3 patas y ya hemos superado las 3 patas y ahora hay que hablar de 4, de 5 patas, no se sabe mucho de cuántas. En cualquier caso, el doctorado sería el 4.º pilar que viene a completar esa construcción que se ha ido forjando desde el año 2007 con el máster, con el instituto, con la Asociación de Estudiantes de Tercer Ciclo y finalmente con el doctorado. Ese 4.º pilar es todavía pequeñito, pero también tengo que decir que va a más. Empezamos el año pasado con 10 estudiantes. Tampoco nos dejan matricular muchos más, puesto que cuando presentamos el programa, por la ratio entre profesores, etcétera, bueno, es difícil explicar cómo se construye y cómo se propone un programa de doctorado, porque actualmente son bastante complicados, pero en todo caso estamos en la frontera de las 12 estudiantes anuales. Este año los hemos superado, hemos matriculado 13, nos han dejado. Por tanto, ya tenemos un número importante de doctorandos. Un número importante, muchos de los cuales proceden precisamente del máster de Culturas Medievales, y con ello se demuestra esa línea de continuidad. Los estudiantes del máster de Culturas Medievales, muchos de ellos han apostado por este doctorado, pero no solo. Tenemos también, y algunos están aquí presentes,
doctorandos que proceden de otras universidades, de otros centros del Estado español y también doctorandos que proceden del extranjero. Yo diría que es como una quinta parte de los estudiantes que tenemos matriculados en este momento, lo cual es bastante significativo. Somos atractivos también para centros no solo de Europa, de Alemania, de Suiza, de Italia, pero aunque aún no hay ningún matriculado de fuera de Europa, hay sí algunas solicitudes de homologación de títulos para el año próximo. Por tanto, podemos felicitarnos por ello. Insistía que el doctorado es un doctorado pequeño pero selecto y la apuesta de este doctorado es realmente intentar eso que a veces llaman la excelencia y uno no sabe mucho qué es, pero sí ese marco de internacionalización, de interdisciplinaridad, de transdisciplinaridad también, por tanto, de enmarcarnos en ese cuadro de los estudios medievales. Esa dimensión internacional queda clara, ya de entrada hablaba de los inscritos que proceden de distintos países, pero también en la propia construcción, en la propia propuesta del doctorado, en el claustro de profesores que tenemos en este doctorado, que está compuesto por excelentes profesionales de la Universidad de Barcelona, pero también por un número importante, y también, bueno, por supuesto, también del CSIC, que están incluidos en el IRCUM y por tanto los pongo casi en el mismo paquete, pero también un número importante de profesores de diversas universidades extranjeras que nos tienen que ayudar y nos están ayudando también en esa tarea de internacionalización del doctorado. Pero además hay una cosa muy importante en esa idea del conjunto que construyen el máster, el instituto y el doctorado, junto con la Asociación de Estudiantes de Tercer Ciclo, y es que nuestros doctorandos han de poder incorporarse a los grupos de investigación potentes que están dentro del Instituto de Culturas Medievales. Nuestra idea es que desde el principio, desde los inicios, los doctorandos trabajen en uno u otro, según las disciplinas, según la dirección de su tesis, según la línea que estén siguiendo, de esos grupos de investigación, y queremos apostar, y eso es una apuesta de futuro, pues que por ahora obviamente aún no se ha leído ninguna tesis, pero queremos apostar incluso por una continuidad que incorpore a esos doctorandos, después de leída su tesis, como postdoctorandos en nuestros grupos de investigación, sea desde la propia Universidad de Barcelona o sea desde su proyección hacia otras universidades y otros centros. No voy a decir mucho más porque no tenemos mucho tiempo, sí que quiero decir, porque aquí muchos de los que estáis sois alumnos del máster, algunos empezáis este año, otros estáis haciendo vuestro trabajo final de máster. Os invito a informaros sobre el doctorado. Os recuerdo también a los que empezáis este año que, bueno, no hace falta correr en esta vida, pero para quien quiera es posible matricularse del doctorado en el momento en que se han cursado 60 créditos. De hecho, algunos estudiantes del máster del año pasado o incluso en el año anterior lo han hecho así, es decir, cursan el primer año de doctorado cuando todavía están haciendo su trabajo final de máster, y su trabajo final de máster es, en cierta manera, lo que les lleva a la elaboración del llamado Pla de Recerca del doctorado, que se presenta a los 9 meses de haber iniciado ese doctorado. Tenedlo en cuenta, no es necesario. Otros han optado por acabar tranquilamente el trabajo final de máster e incorporarse después al doctorado, pero cualquier información que queráis al respecto me tenéis a vuestra disposición y os invito, por tanto, a conocer el doctorado, que os será fácil porque, como veréis ahora, muchos de los que Ardit empezó en el máster, Ardit empezó por una iniciativa de alumnos del máster, como ahora os explicarán, pero muchos de los que están hoy en Ardit pertenecen precisamente al doctorado de Culturas Medievales, y a través de ellos, que serán vuestros compañeros, también tenéis una buena fuente de información. No me alargo más, dejo a
los doctorandos o los estudiantes que pertenecen a Ardit que os informen sobre este último aspecto. Gràcies. Hola, bona tarda a tothom. Bé, com ens han presentat, nosaltres venim en representació de la nova Junta d'Ardit que s'acaba d'elegir, encara no s'ha constituït, però com a membres electes us venim a presentar aquesta associació. I bé, som el Xavier Costa, la Marta Manso i crec que ens podríem definir com vosaltres d'aquí 2 anys. 2 anys enrere nosaltres estàvem en la vostra posició d'avui, iniciàvem el màster, hem fet els 2 anys de màster, actualment estem els 2 en el doctorat en cultures medievals i per tant creiem que podem acostar-nos a vosaltres des de la igualtat, sobretot per dir-vos a quin camí hem seguit, creiem que ha sigut una elecció bona, vàlida i us volem recomanar i sobretot cridar, fent la falca publicitària de rigor, que us uniu a la nostra associació, a l'associació de tots, i passeu a conformar aquest projecte comú en el qual ens hem unit i es van unir en el seu moment els primers alumnes d'aquest màster en una associació d'estudiants de tercer cicle interessats en la cultura medieval, sempre sota el paraigües de l'IRCUM, per tal d'ajudar-se, per tal de buscar la interdisciplinaritat, posar en contacte investigadors de diferents disciplines que en molts casos estaven absolutament desconnectats. Per exemple, jo mateix, quan feia el grau d'Història, no havia tingut cap contacte amb ningú del grau de Filologia romàniques, de ningú del grau d'Història de l'Art, i l'associació, també el màster, va servir per conèixer molta gent de Filologia, gent d'Història de l'Art, veure com s'expliquen aquests graus, l'edat mitjana, quina forma d'aproximar-s'hi tenen i, per tant, creiem que és una associació molt interessant, una associació que permet unes sinergies i unes dinàmiques molt bones i volem, i això és el més important, que des del primer dia, des del dia de la inauguració del màster, per això hem volgut estar aquí, tot i que encara no acabem d'estar constituïts ni aposentats, presentar-vos aquest màster i instar-vos que des d'avui en formeu part, per tal que us feu l'associació vostra, per tal que aporteu les vostres preguntes, els vostres interessos, les vostres formes de veure l'associació, per tal de, des del primer moment, quedar incorporats i participar dels seus òrgans de govern, també de les seves comissions. No és el moment ara d'explicar fil per randa com funciona l'associació. Hi haurà temps en una reunió inicial, sobretot esperem que entrin molts nous socis i es pugui fer una primera reunió amb els socis ja dintre de l'associació per explicar el seu funcionament i convidar-los a participar en cada una de les comissions, però creiem que és això, molt important, que des del primer dia entreu, que aporteu el vostre coneixement i us beneficieu del coneixement que hi ha dintre de l'associació, fent que creixi, que cada cop englobi més persones, perfils més diversos i segueixi creixent, fent-nos també créixer els que ja estem dintre d'aquesta associació. Ara la meva companya Marta Manso, molt breument, per no allargar-nos més del compte, us explicarà una mica quins són els objectius concrets que tenim ara mateix. Efectivament, gràcies Xavi. Us venim a explicar una mica els objectius reals del que diríem és aquesta segona generació, no tant els de la primera, que ja eren els de la primera junta directiva, però que ni molt menys han de ser o es poden sentir ampliats amb aquesta tercera generació que esperem que sigueu vosaltres. Actualment, què és el que realment estem fent des de l'associació? Es tractaria d'establir una plataforma per tal de posar-nos en contacte, com molt bé deia el Xavi, els uns amb els altres. Moltes vegades la manca de contacte entre nosaltres fa que les nostres recerques siguin de per si més incompletes, siguin una mica més coixes, i ja el fet de posar-nos en contacte fa que ens enriquim. Això ho intentem fer amb una sèrie d'activitats que pretenem que a partir d'ara siguin més periòdiques, que es facin de manera més continuada, i ja des de l'experiència us podem confirmar que per nosaltres han estat molt enriquidores en totes les seves vessants. A banda d'aquestes activitats més de posada en contacte, s'han realitzat i tenim intenció de realitzar tota una sèrie d'activitats formatives que poden ser complementàries a totes les matèries que esteu fent actualment en el màster. Tenim coneixement, per exemple, que alguns de vosaltres esteu realitzant cursos d'ajuda amb la paleografia, amb el llatí, doncs una mica es tractaria de
poder potenciar quines són les vostres necessitats i donar-hi resposta. És a dir, fa uns anys es va veure que hi havia una mancança entre tota la gent que estava fent aquest tipus de recerca en l'edició de textos medievals. Doncs bé, es van posar en contacte amb l'associació, vam decidir que era una bona idea fer aquest tipus d'activitat i vam fer una activitat al voltant de l'edició de textos medievals que va ser tot un èxit i que va ser molt útil per tots els membres de l'associació. Quina és la idea? Doncs aconseguir totes les eines que d'una manera o altra puguem necessitar i que siguin bàsiques per al bon desenvolupament de la recerca. Per últim, hi ha un tema que considero que és prou important i més per gent que es vol dedicar a l'edat mitjana, que és el tema de la difusió. Ja s'ha avançat una mica, moltes vegades el que ens costa és difondre als altres, presentar als altres el que estem fent. En aquest sentit, també penso que l'associació és una bona plataforma per iniciar-nos en tots els problemes, en totes les necessitats que puguem tenir. Què és el que estem preparant actualment? Com bé deia el Xavi, estem en una fase formativa de transició, però ja us puc anunciar que actualment hi ha oberta una convocatòria del proper networking, són les quartes jornades en networking d'Ardit, tenen un termini de presentació de propostes fins al 10 de novembre i està previst que s'organitzin, que se celebrin el dia 19 de novembre. Com deia el Xavi, des de la igualtat, és a dir, es tracta entre nosaltres presentar una mica què és el que volem fer, quin és el nostre treball final de màster, el pla de recerca, una mica quins són els nostres interessos per intentar que entre tots nosaltres ens puguem ajudar. I de fet he de dir que l'any passat, que va ser la primera edició en la qual tant el Xavi com jo vam ser-hi presents i alguns dels que estan aquí també, va ser molt fructífera per tots nosaltres. Per tant, i amb això acabo, us animo a que ens conegueu, que sí, hem portat un full també per si voleu deixar el vostre correu electrònic, a que ens conegueu, com deia, i una mica que participeu d'aquesta associació que entenem també com a vostra. I amb això és tot. Moltes gràcies.